Hola a tothom i benvinguts. Avui ens endinsem en el cor que batega de la llengua catalana, el dialecte central. I ull no és només una manera de parlar, és la base de gairebé tot el que sentim als mitjans i el que aprenem a l'escola. Anem a veure-ho. Alguna vegada us heu parat a pensar? Què pot connectar una sèrie com Merlí amb el telenotícies del vespre i alhora amb la conversa que pots sentir en un bar de Vic? Doncs la resposta és molt més present del que ens pensem. Doncs sí, és el català central. No només és la variant que té més parlants, sinó que, a més, és el fonament de l'estàndard. És a dir, és com el punt de trobada que serveix perquè ens entenguem a tot arreu. Molt bé, però per entendre'l de veritat, el primer que hem de fer és situar-lo. Vull dir, on arrela exactament aquesta variant de la llengua? Anem a veure el mapa. Si haguéssim de dibuixar-lo, veuríem que abraça una part importantíssima del territori. Va des de la costa fins a l'interior. La veritat és que conforma un paisatge lingüístic que és superric i divers. En concret, estem parlant de les províncies de Girona, Barcelona i gairebé tota la de Tarragona. Però la cosa no s'acaba aquí, ni de bon tros. També és la varietat que es parla a les Illes Balears i, atenció, que això sorprèn a molta gent, també a la ciutat de l'Alguer, allà a Sardenya. Ara bé, el que és realment interessant és veure com es comporta aquest dialecte en el dia a dia, perquè no és una realitat homogènia, De fet, viu una dualitat que és fascinant. D'una banda, tenim autèntiques fortaleses, comarques com Osona o la Garrotxa, on el català central és la llengua del carrer, indiscutible i plena de vitalitat. Però a l'altra cara de la moneda, a l'àrea metropolitana de Barcelona, la situació és més complexa. Allà la influència del castellà és molt forta i es nota un cert retrocés en l'ús social, sobretot entre la gent jove. Però anem a aprofundir una mica més, a posar l'orella, perquè dins del maquís català central hi ha tot un univers de petites variacions, de subdialectes, amb una personalitat pròpia que el fan encara més especial. Comencem amb el xepella. Escolteu, té un tret molt característic, aquest canvi de la E final que no s'accentua cap a una I. O sigui, paraules com pare o 15 sonen pari o quinzi. És una petita melodia que el distingueix de seguida, i el trobem per zones de la Segarra o la Conca de Barberà. Ara anem cap al sud a descobrir el tarragoní. La seva joia de la corona, podríem dir, és la distinció entre la B i la UB. Mentre que la majoria del català central aquests dos sons s'han fusionat i sonen igual, allà encara es pot sentir la diferència. És com un eco de la llengua més antiga. Però el tarragoní té més tresors amagats, Per exemple, comparteix paraules com xiquet amb el català occidental. També tendeix a simplificar una mica, dient aquest en lloc d'aquest, i té un vocabulari local que és una meravella. A Cambrils, per exemple, no tenen un gat, tenen un moixo. Són aquests detalls els que donen una identitat única. I com sobreviu i evoluciona tot això al segle XXI? Doncs, com tantes altres coses, fent el salt al món digital. La tecnologia, sens dubte, està redefinint el futur del català. Aquesta nova vitalitat té noms i cognoms. Parlem de creadors de contingut com la Juliana Canet, la Berta Aroca i molts altres que estan omplint plataformes com TikTok o Instagram de contingut fresc, divertit i sobretot en català. S'han convertit en autèntics referents per a milers de joves. I l'impacte d'això és enorme. Aquesta presència a les xarxes no és una anècdota, és una força potentíssima, que, com bé diu la cita, ajuda a expandir la llengua, a fer-la coneguda arreu del territori i, sobretot, la manté viva. És clau per assegurar que sigui rellevant per a les noves generacions. Aleshores, quin és el punt clau de tot plegat? Després d'aquest viatge, amb què ens hem de quedar sobre el català central? Doncs la conclusió és clara. El català central és molt més que una simple variant geogràfica. És un organisme viu que connecta la distinció de la B a Tarragona amb els vídeos virals de TikTok. Podríem dir que és l'eix que uneix la tradició amb el futur de la llengua. I tot això ens deixa amb una pregunta final per reflexionar. En aquesta cruïlla entre la tradició lingüística i la innovació digital, quin serà el pròxim capítol en la història del català? La resposta, de fet, l'estem escrivint entre tots, ara mateix.